No, i a vegades vaig veure pel·lícules musicals i aquestes coses, o les de Seto a casa, i estic assentada i les meves cames ballen igual que com si estigués dreta. El que hem de retirar del nostre cap quan hem de ballar és la paraula ridícul. Aquestes discoteques allà així i del mode que ballàvem, ho trobo tan diferent i tan estrany. Quan ballàvem, quan ho hauria pogut fer, treballàvem i no teníem temps. Ens posàvem totes assentades en un banc, i un noi et venia a demanar a veure si volies ballar, i li donava carbassa, l'altre li deia que sí, l'altre... Jo penso que el que ens fa falta no és que ens organitzin perquè muntem una festa, sinó que hi hagi un espai al poble que sigui on es pot anar a fer aquest oci. Jo crec que falta una mica encaixar perquè hi ha molta separació. I això només se trencarà quan tots comencin a fer l'esforç. Anem allà perquè està obert i això és l'esforç. I tots, a poc, faran com que sigui normal, perquè és normal conviure.